que almenys els productes que arriben a les escoles sigui de qualitat, perquè sabem que ni la qualitat ni la quantitat és correcta en totes les proporcions, tant el primer plat com el segon, com el tercer, ni bueno, com el postre, sabem que no és un menjar de bona qualitat. Llavors, almenys que si no podem, si continua aquesta empresa, que el menjar que portin sigui de condicions acceptables. Únicament el que volem com a pares és una solució ja. Volem una solució ja, que ens donin un tipus d'alguna solució, el que sigui. Però sobretot que els nens no mengin aquest menjar que estan menjant.